Benvinguts a la nova classe de funcional. Avui farem una sèrie d'exercicis. Aleshores, si en algun moment teniu mal als genolls, les espatlles o alguna part del cos, deixeu de fer aquest moviment, ¿vale? No es tracta de fer-nos mal. El material d'avui serà una estora i un drap, ¿vale? Que utilitzarem per treballar en el terra. Aleshores, comencem amb l'escalfament. Peus separats a l'alçada dels malucs, creixo des del cap, sol pèlvic i transvers recollit, ¿vale? I començarem fent treball de peus, de puntetes. Inspiro, pujo amunt, trec l'aire, baixo. Inspiro, trec l'aire. Inspiro, trec l'aire. Inspiro, creixo des del cap, escàpules a les butxaques, trec l'aire. Inspiro, trec l'aire. Inspiro, molt bé, trec l'aire. Inspiro, trec l'aire. Inspiro, trec l'aire, dues més. Inspiro, trec l'aire. I l'última, inspiro, trec l'aire. Molt bé, passem els genolls i comencem a fer flex o extensió com si fóssim una molla. Aquí la respiració lliure, ¿vale? No passa res si esteu agafant l'aire. ¿Vale? Sobretot vigilar que quan estiro no vagi fent clac, clac, ¿vale? Bloquejos articulars no. Sembla sensació de molla, moviment fluid. ¿Vale? I aprofitem que quan flexionem els genolls no s'ajuntin, ¿vale? Sempre alineats amb el segon dit del peu. Vinga, creixo des del cap, escàpules a les butxaques, sol pèlvic i transvers recollit, ¿vale? No deixo el pes del cos lliure, ¿vale? Sempre el controlo amb l'activació del meu abdominal. Molt bé, ens quedem amb els genolls lleugerament flexionats i passem a treballar la lumbar. Inspiro, pubis amunt, trec l'aire, pubis avall. Inspiro, trec l'aire. Inspiro, sempre creixo cap al sostre, escàpules a les butxaques. Inspiro, trec l'aire. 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 Inspiro, trec l'aire, dues més. Inspiro, trec l'aire i l'última, inspiro, trec l'aire. Molt bé, ens quedem en una posició neutra de lumbar, peus separats als malucs, genolls alineats, posició neutra lumbar i anem a treballar espatlles. Inspiro, pujo amunt, braços en l'aire, trec l'aire, avall. Inspiro, trec l'aire, espatlles lluny de les orelles, Inspiro, trec l'aire, sensació tot el rato de que les escàpules les tinc guardades a les butxaques del pantaló. Inspiro, molt bé, trec l'aire. Inspiro, trec l'aire. Inspiro, trec l'aire. Inspiro, trec l'aire. Inspiro, trec l'aire, dues més. Inspiro, trec l'aire. Inspiro, trec l'aire. L'última, inspiro, em quedo a dalt i allargo. 1, 2, 3. Control abdominal per aguantar l'equilibri. 5, 6. I vaig notant com treballo al lateral. 7, 8, 9, 10. Baixo. Molt bé. Inspiro amunt i allargo. 1, 2, 3. Molt bé. 4, 5, 6, 7, 8,
9, 10. Baixo, una vegada més, inspiro amunt i allargo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Molt bé, baixo, treballem una miqueta el coll, inspiro, giro, trec l'aire, torno al mig, inspiro, espatlles a les butxaques, quan giri el cap que no s'avanci l'espatlla endavant, inspiro, trec l'aire, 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 un cop més a cada costat, inspiro, trec l'aire, l'última, inspiro, trec l'aire. I l'últim exercici d'escalfament, inspiro, pujaré amunt i ara faré cops secs amb els braços i trauré l'aire, faré. Sí? Llavors, preparats, vinga, inspiro amunt i cops secs d'aire. Baixo, molt bé, inspiro amunt i vinga, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, baixo, aquí molt control d'abdomen per mantenir l'equilibri i glutis, inspiro amunt i cops, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 i baixo, molt bé. Ens preparem per els exercicis, llavors avui els he dividit en diferents blocs on en cada bloc treballarem 3 moviments. Primer us explico els 3 exercicis i després els fem. La primera sèrie serà una mica més lenta, la segona i la tercera seran més ràpides. Aleshores, canviem la música. Llavors, comencem amb el primer bloc. Tirem ara l'estona enrere. Primer exercici seran cames obertes, peus oberts cap a fora i genolls alineats amb el segon dit del peu. I l'exercici serà un squat, serà inspiro i trec l'aire. Quan pujo, molta activació de gluti. Estiro genolls, activo gluti per portar la meva pelvis endavant. Inspiro, trec l'aire, serà aquest exercici. El segon exercici serà quan utilitzarem el drap. Agafarem la cama de recolzament, es queda semiflexionada i no es mou, no va flexionant-se i estirant-se, es queda quieta. I amb l'altra anirem fent patades enrere, arrossegant el drap pel terra, una cama i l'altra. I l'últim exercici d'aquest bloc serà amb l'estora, braços separats, més endavant de les nostres espatlles, genolls oberts a l'alçada dels malucs i aquí serà esquena tota l'estona recta. No es pot anar corbant ni caient. Esquena com si fos una taula de planxar. I aquí serà inspiro i al treure l'aire vinc com si fes una sentadilla enrere. Inspiro, pes a les mans, trec l'aire, m'assec. Inspiro, trec l'aire. Inspiro, trec l'aire. Doncs comencem aquest bloc. Recordeu, 3 sèries de 10 repeticions. La primera una mica més lenta, les altres amb més ritme. Vinga, comencem. Primera, obro cames, peus separats i me'n vaig. Inspiro, trec l'aire. 1, 2, 3, sol pèlvic, transvers recollit. 4, creixo des del cap, escàpules a les butxaques. 6, 7, recordeu de seure enrere. 8, que els genolls no avancin la punta dels peus. I l'últim, 10. Agafo el drap. Començo amb la drap a la cama dreta, cama esquerra semiflexionada,
Creixo des del cap, escàpules a les butxaques. Inspiro, trec l'aire. 2, 3, aquí heu de notar l'activació del gluti. 4, 5, 6, creixo des del cap, escàpules a les butxaques. 8, 9, 10, canviem el drap de lloc. Vinga, inspiro i 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aquí la lumbar no s'arqueja. 8, 9, 10, molt bé, deixem el drap, agafem, anem a l'estora. Braços separats. Vinga, inspiro, pes a les mans i enrere. 1, 2, 3, 4, 5, escàpules a les butxaques, espatlles lluny de les orelles. 6, 7, 8, 9, 10. Molt bé. Vinga, comencem. Segona i tercera ronda. Una mica més ràpids. Vale? Vinga, preparats. Obro cames, inspiro i 1, 2, 3, 4, 5, molt bé. 6, activant el glúte al pujar. 7, 8, 9, 10. Molt bé, agafo el drap. Cama dreta. Inspiro i 1, 2, 3, 4. Recordeu no moure la cama ni arquejar la lumbar. 7, 8, 9, 10. Cama esquerra. Inspiro i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Colxoneta. Inspiro i enrere. 1, 2, 3, molt bé. 4, escàpules a les butxaques. 5, 6, 7, esquena recta. 8, 9, 10. Vinga, molt bé. Descansa 3 segons. Última sèrie. Cames obertes i me'n vaig. Inspiro i 1, 2, 3, 4, molt bé. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Al drap. Cama dreta, inspiro i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Cama esquerra, inspiro i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Al terra. Vinga. Inspiro i 1, 2, 3, va, molt bé, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Molt bé. Anem al segon bloc d'exercicis. Us explico. El drap ja no el necessitarem. Vale? Primer exercici. Partirem de la planxa. Vale? Braços estirats, cames estirades, i el que farem serà baixo, baixo, pujo, pujo, baixo, baixo, pujo, pujo. Vale? Primer exercici. Segon exercici. Treball de tríceps. Vale? Dobleguem genolls, cames obertes a l'alçada dels malucs, mans avançades a les espatlles i obertes, i els colzes aniran a buscar el lateral del nostre tronc. Vale? Això. Llavors, esquena plana, res de treure cul, ni de deixar-vos caure, ni de baixar fent coses rares. Vale? Taula de planxar, baixo i pujo. Vale? I després d'aquest,
Passarem, seurem, cames separades a l'alçada dels malucs, peus a prop del culete, braços enrere i serà inspiro i a treure l'aire, activo gluti, pujo, inspiro, no em recolzo, es queda el cul a l'aire, trec l'aire amunt, inspiro, vale? Doncs vinga, comencem. Primera ronda, la planxa. Vale? Ens col·loquem posició de planxa i començo. Inspiro, trec l'aire, baixo, baixo, pujo, pujo, inspiro, 2, inspiro, 3, inspiro, 4, inspiro, 5, inspiro, 6, inspiro, 7, abdomen recollit, sol pèlvic recollit, 8, 9 i 10. Molt bé, anem a tríceps, recolzem els genolls i vaig a buscar el meu tronc, inspiro, trec l'aire, 2, 3, 4, 5, 6, espatlles lluny de les orelles, 7, 8, 9, 10. Molt bé, em giro i desè exercici. Mans al terra, peus a prop del culete, inspiro, trec l'aire, 1, inspiro, 2, inspiro, aquí els genolls que no s'obrin, 3, inspiro, 4, 5, espatlles lluny de les orelles, 6, 7, 8, 9 i 10. Molt bé. I ara venen les ràpides. Comencem un altre cop, vale? Primer exercici planxa, segon tríceps i tercer aquest de pujar el gluti. Vinga, preparats? Ens posem en planxa i començo. Vinga, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Baix amb genolls. Tríceps, colzes al costat del cos. Vinga, preparats, inspiro, començo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, giro, mà sec, peus a prop del culete, vinga, preparats, inspiro i amunt, 1, 2, 3, 4, que sigui el glútic que em puja, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Última sèrie. Vinga, tornem preparats. Ens posem en planxa. Començo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tríceps. Vinga, que ja ho estem acabant. Preparats, inspiro, començo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vinga, l'últim d'aquest bloc. Mà sec. Peus a prop del culete, braços al terra, inspiro i amunt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
aquest bloc ens queda un de treball abdominal específic, ¿vale? Llavors, ens tombarem panxa amunt, ¿vale? Sempre recordeu, corba lumbar neutra, ¿vale? Repasso primer els 3 exercicis. Serà corba lumbar neutra, mans sota el coll, que ens serveixen per allargar el coll, no per flexionar-lo, ¿vale? Per allargar. Hem de generar una mica d'espai aquí a la lumbar, ¿vale? No podem estar totalment xafats. Si estem xafats, fem més pressió a nivell de l'esquena, per tant afavorim tot el tema d'hèrnies, dolors lumbars i això que no ens interessa. Llavors s'ha de mantenir aquest espai, sòl pèlvic i transvers recollit. Quan faig un abdominal, el que no pot passar és que la panxa surti fora. Hem de mantenir la neutralitat de la lumbar i recollim des de sòl pèlvic. Si noto que la panxa em surt fora, intenteu fer un Kegel. Recollir l'anus com si us aguantéssiu les ganes de fer caca i les ganes de fer un pipí. I treballo així des de sòl pèlvic i transvers. Si noto que la panxa se m'abomba. Llavors, primer exercici. Mans aquí, allargo el cap, corba lumbar neutra, inspiro, trec l'aire. Pujo, inspiro, pujo poquet, trec l'aire. Inspiro, trec l'aire. Aquest serà el primer. El segon, deixo caure cames cap a un costat i treballaré oblics. Igual, inspiro, trec l'aire, pujo, inspiro, trec l'aire. Inspiro, trec l'aire, un oblic i l'altre costat. Inspiro, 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 I últim exercici d'aquest bloc serà, igual que el primer, inspiro, però al treure l'aire, pujo una cama. Inspiro, pujo l'altra. Però recordeu que la panxa sempre endins, que no surtim fora. Doncs vinga, començo. Creixo des del cap, corba lumbar neutra, inspiro, trec l'aire amunt. 1, 2, control, 3, que la lumbar no s'aixafi, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Deixo caure les cames a la dreta. Inspiro, trec l'aire. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. L'altre costat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, molt bé, 10. Últim, vinga, corba lumbar neutra, inspiro, trec l'aire. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Descanso 3-4 segons i tornarem a començar amb el primer. Vinga, preparats? Inspiro, trec l'aire. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Deixo caure cames a la dreta. Inspiro, trec l'aire. 1,
2, sol pèlvic recollit, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. L'altre costat, cames cap a l'esquerra, inspiro, trec l'aire. 1, 2, 3, 4, molt bé, 5, 6, 7, vinga, molt bé, 8, 9, 10, panxa amunt. Últim exercici d'aquesta sèrie, inspiro, trec l'aire. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Descanso 3-4 segons i començarem l'última sèrie. Vinga, va, que això ja s'acaba. Corba lumbar neutra, mans sota el cap, creixo des del cap, vinga, inspiro, trec l'aire i amunt. 1, sol pèlvic recollit, corba lumbar neutra, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Cames a la dreta, inspiro, trec l'aire, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Cames a l'esquerra, inspiro, trec l'aire, 1, 2, molt bé, 3, 4, 5, 6, molt bé, 7, 8, 9, 10. I l'últim, vinga, va, que ja acabem. Corba lumbar neutra, creixo des del cap, inspiro i amunt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, sol pèlvic recollit, 7, 8, 9, 10. Molt bé. Descansem. Llavors, per final, em quedo així, tomba de panxa amunt, vale? Respirem primer una miqueta, vale? I anirem a fer estiraments. Primer estirament, estiro una cama, l'altra la pujo cap al pit, l'agafo per sota del genoll, vale? Punteta del peu, cap al sostre i estiro. Vale? Notarem la part posterior de la cuixa, ja aguanto aquí. Aguantem. Baixo la cama. I ara l'altra, vale? Cama dreta estirada, cama esquerra, genoll al pit i peu al sostre. I aguanto. Baixo, tornem a fer una altra cama dreta, amunt, estiro, canvio de cama amb l'esquerra,
Molt bé, aquesta mateixa cama, agafo el genoll i l'emporto cap a la dreta, però sense aixecar la lumbar, no em giro ara. Esquena al terra i que noti que estira aquí al costat i aguanto. Canviem de cama, genoll amunt i cap al costat contrari sense arrossegar la lumbar ni la pelvis. Torno a canviar de cama, cama a esquerra. Molt bé, cama dreta. Molt bé, i tal com estic, ara doblego la cama esquerra i la dreta recolzo el peu. I ara m'agafo aquesta cama amunt i notaré que estira el gluti de la cama dreta i aguanto aquí. Intento tenir la lumbar i sacre recolzats, que no estigueu amb el culet amunt. Intenteu recolzar el sacre al terra i obrir el genoll dret. Canvio de cama. Molt bé, obro el genoll esquerre, intento estar amb el sacre al terra. Canvio de cama. Torno a la dreta. Canvio, cama a esquerra. Molt bé, ara seurem, em tombo de costat per seure al terra. Qui necessiti posar-se un suport sota el gluti per estar més recte, que s'ho posi. Llavors, estirem, agafo braços, allargo a dalt i creixo i aguanto. Passo a estirar un tríceps, doblego i m'emporto el braç cap enrere. Canvio a l'altre braç, enrere. Molt bé, i l'últim, pectorals. Lligo braços per darrere i trec el pit. I estiro. Molt bé, doncs fins aquí la classe d'avui. Espero que us hagi agradat i ens veiem un altre dia. Adeu!